Dijous d'aquesta setmana va ser Sant Jordi. Al nostre poble no van proliferar les parades de llibres i roses, però on sí que es va notar un moviment especial va ser a les escoles, tant al centre d'ensenyament secundari com a l'escola pública ronçana. Els alumnes i professors de BUP, COU i formació professional van organitzar un certamen literari i diversos tallers artístics, mentre que a l'escola pública ronçana es celebrava la festa de Sant Jordi amb tot un seguit d'activitats que van durar tot el dia. A l'Escola Pública Ronçana, l'acte més destacat de tota la jornada van ser els Jocs Florals, amb els quals es va inaugurar la festa. En el certamen hi participaven tots els alumnes de l'escola, repartits en tres grups segons els cursos. Les obres que s'havien presentat als Jocs eren de poesia i de narrativa, i també algun còmic. Així mateix es va presentar durant aquest acte la nova mascota de la biblioteca de l'escola, un escarabat que va resultar ser el més afavorit entre tots els que s'havien presentat al concurs. L'esmorzar amb melindros i xocolata desfeta va ser tot un èxit, i els més petits gairebé una aventura. Després de l'esmorzar hi va haver el lliurament de premis dels Jocs Florals i a la tarda la cursa popular pels voltants de l'escola. Tampoc no va faltar, esclar, la visita del drac, que va fer córrer a grans i petits.